Bones, benvinguts a UABastaderí. Jo sóc Bea i avui aquí us porto el segon vídeo amb un nou concepte, amb la C de comunicació. És per això que m'he vingut a les rodalies de la Facultat de Comunicació de la UAB. I doncs bé, què és la comunicació? Com a concepte està definit com la informació o seqüència de signes que un emissor envia a un receptor, ja sigui per un canal concret o per un mitjà de comunicació concret. Ell és Larry King, va ser un gran periodista i escriptor d'Estats Units, internacionalment conegut pel seu programa d'entrevistes a més a la CNN. D'altra banda, us presento a Charli D'Amelio, qui només amb 16 anys té més de 7 milions de fans a TikTok i més de 8 bilions de m'agrades. Ells són els grans influencers del segle XXI. L'abast d'aquests perfils xoca enfront la idea que només els mitjans de comunicació tenen el poder de comunicar. A dia d'avui hem d'enviar els nostres missatges de manera gairebé instantània. La brevetat es valora molt i això és perquè estem a l'era de la informació. Però això no va ser sempre així. La història de la comunicació remunta als orígens de la humanitat, fins la primera gran revolució dels mitjans de comunicació, gràcies a l'alemany Gutenberg, amb el seu invent que canviaria el món, la impremta. Per tant, la comunicació tal com la coneixem a dia d'avui va sorgir molt més tard gràcies a diversos avanços tecnològics. Marconi, a l'any 1901, va realitzar la primera transmissió de veus humanes, sent així el naixement de la ràdio. La història de la televisió neix a finals del segle XIX, però no és fins a l'any 1936 que es fan les primeres emissions. Però avui dia, tal com hem vist, n'hi ha molts més mitjans de comunicació, com les xarxes socials o internet mateix, amb els mitjans digitals. La comunicació ara és una manera d'entendre's entre tot el món i no sé, és una manera de comprendre'ns i arribar a consensos. Per mi la comunicació podríem dir que és tot, perquè està en cada petit detall de la vida quotidiana. Jo considero que la comunicació és un medi de vida i una manera d'entendre tant el passat com crear un possible futur. A l'hora d'agafar el mòbil, a l'hora de llegir un cartell, a l'hora de comunicar les notícies, la comunicació ho és tot, bàsicament. Com heu vist, la comunicació actualment és un concepte crucial que ens ofereix moltes coses. Això també té un risc. Nosaltres, com a comunicadors, hem de saber exactament allò que estem explicant i que volem comunicar al món, ja sigui per Twitter, per Instagram o per el canal que sigui. Vosaltres, què en penseu de la comunicació? Els veiem al pròxim vídeo. Adeu!